Amb la caiguda del mur, la vida productiva de molts saxons a partir de la cinquantena es va devaluar. Va ser una època dura. Molts van trobar el consol en les diverses ficades de pota que hi ha hagut en la llarga història de Saxònia, de les quals el país sempre s'havia recuperat. Un saxó no es rendeix, un saxó es torna a aixecar. Aquesta és, si més no, la versió històrica. Si hi ha un contratemps, nosaltres tornem a començar des del principi. 1000 anys d'història tranquil·litzen molt. Aguantar contra les excrescències de l'esperit del temps i les catàstrofes globals sobre les quals avui dia tant es filosofa a la televisió és una cosa que aquí està ben vista. Un no s'ha de deixar arronsar per les males notícies. Al capdavall només són veritats a mitges i a la meitat certa hi ha més opinió que informació. Hi va haver una gent que van voler construir un imperi mil·lenari. 12 anys més tard, gràcies a Déu, ja eren història. Com a estat, tenim gairebé 1000 anys a les espatlles. Saxònia, però, mai no ha volgut dominar el món sencer. I bé, després dels anys 90, que per nosaltres van ser tan durs i van empènyer tants saxons al sofà, a emmalaltir, a suïcidar-se o bé anar-se'n a l'oest, va resultar que els occidentals tampoc no tenien cap pla sobre com havia de continuar tot plegat. Al principi això ens divertia. Més tard ens ho van prendre amb alleujament perquè ja no érem els únics rucs. Però ara la ràbia creix, perquè aquests que tampoc no se'n surten no hi ha manera que ho vulguin veure i cada dia que passa perden més el respecte i l'autoritat de la població local perquè no ho volen reconèixer.